És una taxa que ja està bonificada al 100% per persones vulnerables i que per aplicar la condonació del deute era Agbar que havia de fer els deures. Per això fem aquest requeriment on denunciem l'incompliment del conveni i instem a rectificar i sobretot que tranquil·litzi a les persones que han rebut una carta amb aquesta informació enganyosa i que se'ls digui la veritat, que aquest deute estarà condonat i que per tant això serà efectiu quan Agbar, diguéssim, doncs entregui tota la informació.